Pirritx, Porroig i Tamarimotots van arribar a Catalunya el 2008 de la mà dels seus amics, l'Exambusto, que van adaptar al català la cançó Maite Saitut, T'estimo, un tema inclòs al disc Altres cançons de Nadal i que va ser sintonia nadalenca de TV3. Maite Saitut també es va utilitzar per celebrar el triplet del Barça a la temporada 2009-2010 per l'emissora Ràdio Flashback, que va fer la versió Barça T'estimo jo. Això ho posarem aquí i... Què és això? Uns mesos més tard, els pallassos bascos van apropar-se més a nosaltres doblant el català a la seva pel·lícula Ilargiaren sekretua, El secret de la lluna. Aquest apropament a la cultura catalana ha anat en paral·lel amb un dels moments més dolços de la companyia al País Basc. Porten 3 anys penjant el cartell de no hi ha entrades en totes les seves actuacions. El públic els estima i ells no renuncien a la seva filosofia de proximitat. Les xifres parlen per si mateixes. Maite Saitut, T'estimo, supera el 1 milió de visites a YouTube i ja s'ha convertit en una de les cançons en euskera més traduïdes de la història. Egin dizudanean, begietara begira, hauxe nahi dizut esan. T'estimo molt, jo a tu t'estimo molt. Si estàs amb mi desapareix tot el que és trist. Un dia gris o pintes de colors. Fins a la lluna i tornar t'estimo jo. Quérote mais, que a tortilla de patacas con chamón. Quérote mais, cada vez que me lates o corazón. ارفع ايدينا نتشقلب على طول نلعب على المرجيحة والتبكي صفها يطول عقد حلق سوارة ياسمين وفل وجود تشبك ايدك بايدي ونغني على طول Corchetti in mezzo e serve, sognando a obra perdosa, combinati in che lui è pensando a Dio so, in bocca una margherita in mano su un coro tuo, mentre me ne sai anche a schisa e chi torna. La companyia té una mitjana de 125 bolos a l'any, siguent l'espectacle musical amb més audiència d'Euskadi. Les seves xifres són d'escàndol. 11.000 persones van omplir el Bec de Bilbao. 7.000 ho van fer a Mendizorroza, Vitoria-Gasteiz. A Naitasuna de Pamplona, 7.000. Cursal de Donòstia, 3.600. Aquestes grans actuacions contrasten amb les visites de la companyia a escoles, hospitals i fins i tot a casa d'algun petit pallasso que ho necessita. Cap dels seus amics es queda sense el seu estimat petó i així volem que sigui el nostre país. Contes, jocs de taula, DVDs, samarretes, ninos... El seu merchandising està present en totes les llars basques on hi viuen petits. Però no només reben el reconeixement del públic. La seva feina ha estat guardonada amb molts premis com el de l'Associació de Pares de Nens Oncològics de Guipúscoa o el Premi de la Direcció d'Innovació Educativa del Govern Basc. Ara, aquest projecte didàctic s'amplia i també parla català. Ha nascut Pitx, Poig i Maricoetes, una companyia nova que vol créixer a Catalunya oferint espectacles amb l'objectiu de conscienciar el públic infantil sobre temàtiques socials, mediambientals, universals i d'actualitat sense oblidar la música i la diversió. Els pallassos salten a l'escenari amb un espectacle anomenat T'estimo, que tracta el tema de la integració social i del respecte per les diferents cultures, explicant la història de l'Anacleto, un avi gitano. 50 minuts d'entreteniment, riure i música on es parla de la importància de dir t'estimo. I l'espectacle arriba amb un disc sota el braç que, a més de 15 cançons, inclou petits contes amb col·laboracions de luxe com les de l'Exambusto, que també han volgut dir t'estimo. Això són només 5 cèntims sobre el nostre projecte. Si vols més informació, visita la nostra pàgina web www.pitxpoigimaricoetes.cat.